Dissabte a la tarda, el pavelló municipal d'esports es va omplir de familiars i amics dels jugadors que aquest any defensen els colors del Club Bàsquet Castelló. Com cada any, la presentació oficial de la temporada 2024-2025 ha consistit en la desfilada de tots els equips, parlaments i les fotografies de record. Els negres i taronges aquest any compten amb 7 equips, la majoria federats. Molt bé, estem molt contents per la senzilla raó de que tenim aquest any 95 jugadors. Gairebé hem arribat al topall dels jugadors que havíem tingut abans de la pandèmia. 6 equips federats, tenim sènior masculí, femení, tenim cadet masculí, també tenim el sub-25, premini mixta i preinfantil mixta. I realment, 17 temporades, vull dir, estem molt i molt contents. Continua la relació amb la DEPAF? Continua la relació amb la DEPAF. Tenim una relació de col·laboració molt bona i estem treballant esportivament plegats. Vull dir que realment estem molt contents. L'objectiu és crear un únic club o de moment esteu bé així? De moment estem en una fase que estem bé així i realment aquesta col·laboració de moment ens funciona pas a pas, ja ho acabarem veient. Potser el més destacat aquesta temporada haver recuperat aquest sènior femení, no? Realment, el sènior femení ens omple d'orgull perquè volem treballar més amb el tema nenes i això podríem dir que és la cirereta del pastís, tenir un equip femení perquè ja feia falta tornar a tenir equips femenins. Bé, doncs molt contents del creixement d'aquest equip, del bàsquet Castelló, i com sempre, doncs donar suport des de l'Ajuntament en tot el que puguem, amb aquest esport i amb tot, sobretot els de base, perquè pensem doncs, que és fonamental pel creixement de les persones, també doncs, per la salut, tant física com emocional, que suposa doncs, treballar en equip, fer un esport, per tant, donar tot el suport possible perquè els nostres infants i joves doncs, puguin practicar aquest esport i qualsevol altre doncs, en el nostre municipi. Molt contents, fa molt bona, molta petxó que veure tanta participació i els hi desitgem doncs, molts èxits i que gaudeixin molt d'aquesta temporada. Super girls don't.